El passat diumenge es celebrava una jornada reivindicativa a la nau Puigcerdà, ja que aquest dimarts 11, a les 12 del migdia, tindrà lloc el judici que determinarà el futur d'aquests 300 immigrants que hi viuen dins. Anem a veure el vídeo. Ja fa uns 2 anys que viuen aquí i la propietat ha decidit doncs, que els vol desallotjar. I a més, cal dir que és la propietat també pressionats per l'Ajuntament. L'Ajuntament actual doncs, ha pressionat a la propietat per tal de que aquesta nau doncs, desapareixi. Si aquesta nau desapareix, tota la gent que viuen aquí, tant els que viuen com els que treballen aquí, es queden sense lloc on anar. Perquè està clar una cosa, que si no se'ls dona una vivenda alternativa, el que faran serà ocupar una altra cosa, perquè no hi ha més, o això o quedar-se al carrer. El dimarts que ve, el dimarts dia 11, és el judici, a la ciutat de la justícia hi ha el judici. Llavors nosaltres, l'Assemblea Social i Solidària en contra dels desallotjaments, vam decidir doncs, recolzar i fer una festa avui per donar a conèixer a tota la ciutadania de tot Barcelona i de tot Catalunya la situació en què viuen doncs, aquestes 300 i 400 persones immigrades. Per donar a conèixer a la gent 2 coses. Una, la nau, com viuen a la nau. L'altra, doncs, les seves costums, per això s'han dedicat tots a fer menjars i a fer coses una mica perquè la gent provi les coses de la seva cultura. I l'altra, el seu art. Que també hi ha molts artistes aquí, perquè aquí també hi ha molts artistes, pintors, escultors, músics. I llavors, d'alguna manera, donar a conèixer una mica l'art, tant aquí hi haurà pintures i coses per comprar, hi haurà músics, etc. Llavors hi haurà concerts de músics de la nau, de grups musicals de la nau, i també grups musicals fora de la nau, que s'han solidaritzat aquí. Concretament, doncs, hi ha anunciat el Francesc Pi de la Serra, aquí Copí de la Serra, que vindrà a cantar, solidaritzant-se amb la nau, perquè resulta que va arribar aquí una citació judicial dient a los habitantes desconocidos de la nau. I clar, llavors ens han dit, com que desconocidos? Saps? Avui dia aquí són gent que són coneguts i tenen noms i cognoms i nosaltres els coneixem. I tenen... Fa 2 setmanes que estan anant a la ciutat de la justícia demostrant amb la documentació, dient que viuen a la nau i que són gent conegudes amb nom i cognoms i que a més demanen un advocat, volen nomenar un advocat d'ofici. I això ha portat bastant de complicació perquè, clar, això la ciutat de la justícia, el jutjat no s'ho tenia previst i realment la cosa s'està complicant molt i veurem el que passa el dimarts, però clar, a principi el dimarts és un judici a 50 persones i, bueno, amb els seus advocats i, bueno, veurem què passa. Me llamo Ruth, vivo aquí 10 meses más o menos. No, porque me desalojé de mi casa, perdí mi casa que compré aquí. Tengo 2 niñas, nació aquí, estoy aquí desde 2002, en Cataluña, aquí en Barcelona. Tiene la Generalitat de la custodia y tengo la tutela. La tiene y mandando ese año y todavía en mi casa tengo. Tengo hasta mucho miedo de perder a mis niños. Sí. Aquí es donde vivimos, tenemos que defender porque no tengo otro sitio, no puedo ir a la calle. O sea, no tengo trabajo, no tengo ingreso. Perdí todo un día. Y nosotros aquí somos un montón que vivimos cada día juntos, intentando, cada uno se levanta con lo suyo, con su estrés, con sus alegrías, compartimos. No hay pelea, es mucho estrés. Entonces aquí se pelean, porque luego comemos en el mismo plato, cocinamos como una misma familia. Por eso estamos luchando eso. Yo aquí cocino para sobrevivir. Cocino primero por mí. El resto lo puede vender a mis hermanos, a Doero, lo que sea. A veces no tiene ni uno. Lo que tiene tú le das lo que tiene, para que comas. Para que mañana puedas volver al mercado. Así.